A la fi del segle XIX, afavorides per un aranzel proteccionista i pel retorn dels capitals d'ultramar, les indústries manufactureres catalanes iniciaren un procés de modernització. L'Exposició Universal de Barcelona de 1888 i la de París de l'any següent van ser l'aparador de nombroses empreses com la de la família Torres. A la vila de Sant Joan les Fonts coexistien les indústries que havien incorporat la màquina plana de paper continu amb els molins de paper artesanal. Així, la societat Torres i Nebot, propietària de la fàbrica de l'Obra Nova, fabricava paper per escriure amb una màquina i en el mateix poble, Salvador Torres i Jovinyà elaborava a mà al molí del Pla paper de fumar per embolicar cigarretes comercialitzat sota la marca La Torre. Per altra banda, l'empresa Torres i Morgat de Banyoles mantenia la marca de les 3 torres per al paper de fumar fet a mà. L'any 1889 es va constituir la societat Sucesores de Torres Hermanos, amb Rafael Torres Jovinyà i els seus cosins Salvador i Paulí Torres Domènech. Els nous socis varen substituir el mecanisme de la vella roda hidràulica de la fàbrica de l'Obra Nova per una turbina Sherwis de 100 cavalls i els assecadors de paper de foc directe per assecadors de vapor de la mateixa empresa suïssa. Aquesta maquinària va ser transportada per carretera des de Girona a Sant Joan i en passar pel Pont Vell de Besalú, degut a les dimensions de la caldera de vapor, varen haver d'escapçar la torre del pont romànic. Les guerres de Cuba i les Filipines, que van finalitzar amb la derrota espanyola del 1898, varen suposar la pèrdua del mercat exterior antillà i sobretot el mexicà, la qual cosa va significar el tancament dels molins de paper a la tina, especialitzats en el paper de fumar i el paper floret de qualitat. A començaments del segle XX, el ventall productiu del sector paperer a les comarques gironines s'havia aclarit. A Sant Joan les Fonts, els Torres de l'Obra Nova, que aleshores produïen 3.500 quilos diaris de paper continu per a impressió i escriptura, amb una plantilla de 100 treballadors, mantenien una dura competència amb la papelera olotina de la Canya i amb la fàbrica de la Reformada, l'empresa de Joan Capdevila Rauric, també fabricant de papers d'imprimir de qualitat, a més de cartolines i paper d'embalatge. En el mateix terme municipal de Sant Joan es va construir la Sebastiana, un bonic edifici amagat rere la vegetació de la riba del Fluvià i que pertanyia a la societat Esquena i Pons. A la Sebastiana s'hi fabricava pasta mecànica emprant una desfibradora de fusta, el mateix sistema que havia introduït Felip Flores a Sarrià de Ter l'any 1869. A Beuda, a la llera del Fluvià, la fàbrica de la confiança dels socis Grelón i Rosal elaborava per aquesta època 365 tones de paper a l'any en una màquina plana de fusta d'1,40 m i amb assecadors de foc directe, o sigui, amb foc de llenya dins del mateix assecador. La seva producció eren els papers de colors i de diverses classes. La fàbrica, a més, disposava d'una turbina de 50 cavalls per generar energia. A Banyoles, la Providència, de Jacint Masgrau, fabricava en una màquina de paper continu paper encolat per embalar taps de suro i cartrons per a la fabricació de llumins. La família Escatllà, també a Banyoles, fou l'única en introduir una màquina del tipus Picardo, un enginy d'origen italià, semblant a la màquina rodona, que mecanitzava la feina de l'alabrent i del ponedor, però mantenia les altres operacions manuals.
La producció d'una màquina Picardo equivalia a la de 4 o 5 tines de paper de fumar. Els germans Josep i Joan Frigola Almà havien arribat a tenir dues màquines de paper continu. Una a la fàbrica de Mata, a Porqueres, veïna del mas de la família, i una altra al molí d'en Vilardell de Borgonyà, anomenat més tard Molí d'en Frigola. També al poble de Borgonyà, al Pla de l'Estany, la fàbrica d'oliveres, carbó i companyia fou adquirida per Grelón i Rosal i arrendada a la Societat Antiga, la qual, fins a les darreries del segle XIX, va fabricar-hi paper continu per reconvertir-la més tard en filatura. A Girona capital, la Societat Salieti i Sala, la Gerundense, fabricava paper de premsa per als diaris de Barcelona i també paper per a impressió i escriptura. L'altra empresa gironina establerta al barri de Pedret, l'Aurora, de la Societat Mercantil Felip Vicenç Flores i companyia, també es va especialitzar en el paper premsa. L'any 1901 s'escindiren les dues branques de la família Torres de Sant Joan. Els germans Rafel i Joan Torres Jovinyà es quedaren amb el negoci de l'obra nova, mentre que Salvador i Paulí Torres Domènech varen llogar la colònia Bonmatí, on instal·laren una màquina plana. Com a Sant Joan, fabricaven paper fi de qualitat, emprant els draps com a matèria primera. De primers del segle XX es va construir, en un molí de Ribes de Freser, propietat de la família Vidal de Barcelona, una màquina de 1,40 m que comptava, a més, amb una desfibradora de fusta situada en una nau a l'altra banda del passeig de Ribes. El 14 de novembre de 1911 va arribar el tren a Olot. Aquest projecte, començat 23 anys enrere, s'acabà definitivament quan la companyia del ferrocarril de Olot a Gerona, propietat de la banca Arnús, va construir el darrer tram de Mer a Olot. Des d'aleshores fins al 1969, quan el carrilet va tancar, el tràfic de mercaderies entre Olot i Girona fou incessant. Transportava fusta, cotó, carbó, draps, paper i pasta de paper per les empreses de Sant Joan les Fonts. El tren d'Olot va significar un revulsiu per la comarca de la Garrotxa, que deixava enrere, d'aquesta manera, centúries de deficients comunicacions per carretera. Cap a l'any 1913, Anita Mitjans Flores, successora de Josep Flores, va arrendar la fàbrica de Sarrià de Ter a la societat Mitjans, Trèmols i companyia, amb el nom comercial de la Papelera del Ter. Els nous socis van instal·lar-hi una màquina de paper continu de 1,40 m. D'aquesta manera, la fàbrica Flores, que durant molts anys havia subministrat pasta de fusta en exclusiva per a l'Aurora, entrava de ple en el món de la fabricació del paper. Espanya es va declarar neutral durant la Primera Guerra Mundial. El conflicte, que es va iniciar l'any 1914 i va acabar l'any 1918, va tenir efectes desiguals per als sectors productius. Per una banda, la manca de liquidesa, degut a l'enfonsament del sistema financer, i per l'altra, la manca de proveïments de l'exterior, sobretot de pasta de paper, dificultaven la producció. Tot va començar a canviar quan la intendència alemanya i francesa varen encarregar als industrials catalans comandes importants, la qual cosa va fer disparar els preus i provocar una inflació molt elevada. Algunes de les empreses gironines varen aprofitar aquesta demanda internacional per introduir millores en el procés productiu, i d'altres industrials invertiren les plusvàlues en noves adquisicions. Així, Salvador i Paulí Torres Domènech, de Bonmatí, varen comprar una lleixivadora esfèrica per al blanqueig de la pasta de paper,
la cocció dels draps amb sosa. L'any 1921, Rafael Torres Jovinyà de Sant Joan les Fonts va adquirir l'empresa de Joan Capdevila, la Reformada o el Molifondo, que comptava aleshores amb una màquina de paper d'1,40 m. Les dues fàbriques produïen per aquella època 10 tones diàries de paper. Disposaven, a més, d'una secció de refinat de pastes, calandra i secció d'acabat i tallat del paper. El mateix any, provinents de Banyoles, Joan Vila Terradell i el seu pare, Joan Vila Ribes, s'instal·laren a la fàbrica sarrianenca de Can Mitjans, la fàbrica Flores. 2 anys més tard, començaren a construir la fàbrica Vila de Sarrià, amb una màquina de 90 centímetres d'ample. Per matèria primera, utilitzaven el paperot i la fibra de canya, que bullien en una caldera amb sosa i aigua. A Ribes de Freser, la família Sau va comprar l'antic molí de Ribes, on ja hi havia instal·lada una màquina plana d'1,40 m, i varen constituir la Societat Papelera del Freser. La seva especialitat era el paper de color canya, fet a partir de la fibra de l'espart, que coïen en una lleixivadora esfèrica. Aquest paper era molt apreciat per fer-ne bosses cilíndriques. Pere Vila Planagumà, que juntament amb el seu pare havia comprat el molí d'en Coca a Sant Joan les Fonts, va instal·lar-hi una màquina plana de fusta de 80 centímetres d'ample per fer paper d'estrassa, cartró gris i blanc assecats a l'aire. Al cap d'uns anys va canviar aquesta màquina per una provinent del molí de Cambó, que feia 1,10 m sense assecadors. A l'altra banda del Fluvià, a la vila de Sant Joan les Fonts, Francesc Sala Robert va llogar el molí del Pla a la família Torres Jovinyà, on va instal·lar-hi una màquina rodona per produir papers d'estrassa i d'embalatge. El sistema de fabricació emprat era similar al que produeix encara actualment el seu net, Xavier Sala, per fabricar cartró reciclat assecat a l'aire. Acabada la Primera Guerra Mundial, els nous mercats exteriors es varen perdre i les empreses es trobaren amb un excés de capacitat productiva. La inversió pública de la dictadura de Primo de Rivera va impulsar el creixement, sobretot de les indústries pesants, en detriment de les de béns de consum. Aquesta elevada inversió en obra pública va solventar temporalment l'atur i va apaivagar els efectes de la crisi econòmica de la postguerra. Quan el món s'enfrontava a la crisi mundial de 1929, a Barcelona es celebrava la Segona Exposició Universal. Aquest esdeveniment fou àmpliament seguit per la gent de les comarques gironines, ja que els empresaris varen donar 3 dies de festa a tothom qui volgués anar a Barcelona. En el període 1922-1935, el grup industrial de la Papelera Espanyola, consorci que agrupava totes les fàbriques del sector premsa del País Basc, va iniciar un procés d'expansió comprant empreses d'arreu d'Espanya per tal de controlar la producció i el preu del paper del diari. De resultes d'aquesta política expansiva, l'any 1932, Papelera Espanyola va comprar i tancar la fàbrica de Manel Vancells, l'Aurora, deixant els treballadors a l'atur. La Papelera Espanyola també va llogar la fàbrica de Can Mitjans, la Papelera del Ter, per tal que aquesta empresa deixés de produir. Per aquesta època, els germans Salvador i Paulí Torres Domènech es separaren. Salvador es va quedar a Bonmatí, mentre que Paulí, acompanyat dels seus fills, Joan i Francesc Torres Ostenc, varen construir la fàbrica de Sant Julià de Ramis. La màquina de Sant Julià media 1,35 m d'ample tela i constava de 7 assecadors amb elements construïts als tallers gironins Alberch i Sarassa. Paulí Torres va aprofitar, a més de la disponibilitat d'aigua del Ter,
de mà d'obra especialitzada provinent de l'Aurora. La fàbrica es va inaugurar el dia de Sant Josep de 1935 i va funcionar durant més de 50 anys. En els darrers temps, produïa paper per les targetes perforades emprades en la primera generació d'ordinadors. A la mort de Salvador Torres Domènech l'any 1942, les seves filles, Maria, Matilde, Anna Maria i Margarida Torres Rivier, varen traslladar l'activitat a Flaçà, en terrenys de Bonaventura Vinyals, on disposaven d'aigua, energia i bones comunicacions. Abans de la guerra, altres fabricants començaren la seva activitat. Joan Vila Terradell i Bernardo Botinyà varen construir una màquina de metre 10 a la quadra de Can Rossa, del carrer Major de Sarrià, inici de l'empresa Joan Botinyà. A Sils, Fàbregues de Queralt va muntar una instal·lació per fer pasta semiquímica blanquejada, empresa que s'anomenà Celulosas de Sils. A la colònia Eran de Campdevànol, on abans Jaume Riera havia instal·lat una màquina de paper, la societat Illa va reemprendre la producció. La Guerra Civil espanyola va trasbalsar la vida de les empreses. Algunes varen aconseguir treballar previ acord amb el Comitè del Poble, com Rafael Torres Jovinyà i Paulí Torres. La manca de matèries primeres pel bloqueig internacional, sobretot de pasta química escandinava, va ser solventat per Paulí Torres amb la compra de 3 lleixivadores esfèriques de 6 metres cúbics cadascuna, per a coure espart, palla i albardí, i d'aquesta manera, utilitzant els productes del país, es produïen la pasta. Una de les lleixivadores va ser requisada pel Departament d'Indústries de la Generalitat i traslladada a la papelera olotina de la Canya per fer-ne paper alfa-cel·lulosa per l'exèrcit republicà, el paper que s'anomena popularment paper per pólvora. La xemeneia de la fàbrica va ser construïda en aquesta època. Les tropes republicanes, en la seva retirada, incendiaren els magatzems de la fàbrica Paulí Torres de Sant Julià. Les fortes pluges caigudes el 16 d'octubre de l'any 1940 a les comarques del Ripollès, Garrotxa i Vallespí es perllongaren durant 2 dies més. A Camprodon hi varen caure més de 1.000 litres, l'equivalent a la pluja de tot un any. El Fluvià va sortir de mare a la tarda del 17 d'octubre. L'aiguat se'n van portar per davant el molí Fondo i el molí gros de Sant Joan les Fonts. Hi va colgar de terra la maquinària de l'Obra Nova i del molí d'en Coca. Les fàbriques situades a les lleres del Fluvià i del Ter varen trigar de 6 mesos a un any a reemprendre la producció. També va caldre reparar les vies del ferrocarril a Girona i del tren d'Olot. El Ter, al seu pas per Sarrià, des de la resclosa de Can Mitjans fins a la resclosa d'en Vinyals, l'aiguat va deixar una muntanya de sorra que s'aprofità per la construcció de la nova fàbrica de Paulí Torres. L'any següent, el 1941, sota la direcció de Joan i Francesc Torres Hostenc, s'inaugurà la nova fàbrica que comptava amb una màquina, la màquina 2, d'1,40 m d'ample útil i d'una secció de pastes amb 5 lleixivadores discontínues de descàrrega manual de 12 metres cúbics cadascuna. Inicialment, la pasta es produïa a partir de draps, palla, espart i residus de castanyer procedents de la fàbrica de Campagans de Celrà. Malgrat la situació d'incertesa provocada per la Segona Guerra Mundial, altres fabricants varen emprendre iniciatives empresarials. Així, l'empresa Cartonajes Masó va instal·lar a les antigues naus de Ca l'Escatllà de Banyoles una màquina rodona per fabricar cartró,
activitat que es va mantenir fins ben entrada la dècada dels anys 80. Cap a l'any 1945, Joan Vila Terradell, comptant amb l'ajut dels seus fills, els germans Vila Roca, va construir una nova màquina d'1,35 m a la quadra de Cal Rei, al carrer Major de Sarrià de Ter. Anys més tard, es constituiria la societat Emília Vila, dels germans Joan, Emília i Elvira Terradell, especialitzant-se en la confecció de bosses de paper. A començaments dels anys 50, la papelera del Freser va construir una nova nau de curiosa arquitectura que segueix el curs del riu, on va instal·lar-hi una màquina de 1,50 m amb assecadors dels tallers de Francisco Blanes i peces de Mecànica Estrabal, fabricants de maquinària d'Alcoi. Els Sau varen comprar a Jaume Riera el Molí de la Gorra de Ribes, una petita fàbrica amb una màquina de 1,35 m que encara funcionava amb assecadors de llenya i on instal·laren una desfibradora de fusta per produir pasta. Jaume Riera Sala, en part de la maquinària de les fàbriques de Sant Sadurní d'Osomort i de Ribes de Freser i maquinària d'importació, va iniciar una nova fàbrica a Ripoll, situada en una antiga colònia, on va instal·lar-hi una màquina d'1,50 m. Com a matèria primera, utilitzava l'espart. La seva especialitat eren els papers de tipus craft per l'embalatge. A la mort de Pere Vila Planagumà, el seu fill, Eduard Vila Jovinyà, va canviar la raó social per la de Hijos de Pedro Vila i va transformar completament la fàbrica de Sant Joan les Fonts, tot instal·lant una màquina plana de 1,40 m, comprada a l'empresa d'Alcoi Hijos de Francisco Blanes. La seva producció, feta a partir de pasta verge i de retall molt seleccionat, estava destinada al sector de l'embalatge. La postguerra i la política autàrquica i dirigista del règim franquista varen suposar un fre al desenvolupament de la indústria manufacturera. Aviat foren evidents els greus dèficits energètics i la manca de divises per la importació de carbó, petroli i sobretot per la pasta de paper que produïen els països escandinaus. De torna, les empreses catalanes varen patir talls freqüents del subministrament elèctric. Como ocurre en esta central del pueblo de Santa Fe, en la provincia de Almería. En aquest context de forta escassetat, només varen sobreviure aquelles empreses capaces de produir-se la pasta. Joan i Francesc Torres Hostench van començar la fabricació de la pasta química a les seves instal·lacions a Sarrià. La fibra de la fusta, majoritàriament de pi i d'altres coníferes, s'introduïa en les lleixivedores on, per cocció amb la sosa, es separava la cel·lulosa de les lignines. A la fàbrica de Sarrià, i gràcies a la patent Torres Xuclà, la sosa es recuperava en un forn de combustió per la seva posterior reutilització. L'any 1951, Torres Hostench va patentar un procediment per l'obtenció de cel·lulosa blanquejada a base de fusta d'eucaliptus, un arbre d'origen australià que es va començar a cultivar a les plantacions de l'empresa a Huelva, Andalusia. Torres Hostench va ser la primera empresa europea en utilitzar la fibra de l'eucaliptus per la fabricació de paper. 2 anys més tard, el 1953, en el mateix emplaçament de la màquina 2, es va instal·lar una màquina més gran de 2,20 metres d'ample, construïda als tallers Batlle i Solers, Sarassa de Girona i de la Maquinista Terrestre i Marítima de Barcelona. Aquesta màquina, popularment anomenada Màquina 3, encara activa avui, produeix papers d'impressió i escriptura. Els germans Joan i Francesc Torres varen promoure la construcció d'una colònia de cases per treballadors de l'empresa que comptava amb escola, cooperativa, església i espais esportius. En total, es varen construir més de 100 cases unifamiliars en el veïnat de Sarrià de Dalt.
El Pla d'Estabilització de 1959 va fixar les bases per a normalitzar l'activitat industrial amb mesures com la devaluació de la pesseta, el control de la inflació i el nou sistema aranzelari, així com la liberalització de les reformes industrials i del comerç exterior. Els plans de desenvolupament varen coincidir amb una fase expansiva europea i, de casualitat, amb el fenomen turístic. De 1960 a 1975 s'inicia una etapa que es coneix com el miracle espanyol. Acordándome de ti lloré la dicha que perdí. Yo sé que ha de tornar y sé que ha de volver a mí cuando yo esté mirando al mar. Rafael Torres Jovinyà va introduir a la seva fàbrica de Sant Joan la fabricació de paper estocat, el paper cuixer, un paper amb un recobriment fora màquina fet amb una emulsió de caolí que millora la qualitat del paper, sobretot les seves característiques per impressió. A la dècada dels anys 60, al costat de les grans empreses, subsistien encara algunes petites explotacions, com la fàbrica de Can Casabó, a Sant Ferriol, on hi havia instal·lada una màquina de 1,40 m que va funcionar fins a 1970, i la dels Escatllà, a Can Sorós de Besalú, també amb una màquina de 1,40 m que va funcionar de 1958 a 1980. La família Escatllà, originària de Besalú, va deixar el seu molí de Banyoles per portar la direcció de la Confianza des de 1925 fins a 1958. Després de la seva marxa, la fàbrica de la Confianza Pedro Llosas va passar sota la direcció tècnica de la Societat Emília Vila per convertir-se l'any 1968 en Papelera La Confianza Societat Anònima. A Camprodon, l'empresa Celulosas Industriales del Alto Ter, vinculada a la família Magret, fabricava motlles de pasta de paper per al xampany, només utilitzant pasta, sense transformar-la en paper. Una de les aventures més curioses d'aquesta empresa fou el seu intent de fabricar pasta amb la fibra de ginesta, deixant els marges de les muntanyes veïnes sense aquesta espècie arbustiva. L'any 1962, la família Negra de Barcelona va construir a Breda una fàbrica per fer paper suport de fotografia, la marca de prestigi Negra, i també paper parafinat per l'alimentació. Amb el temps, la Societat Negra Industrial va abandonar la línia de producció del paper fotogràfic per centrar-se només en la comercialització, mentre que la Societat Complementos Industriales deixava d'una banda el paper parafinat per especialitzar-se en el paper per fotocopiadores, la marca Plemen. Per aquesta època, Torres Rostenc va instal·lar la màquina 4, una Veloid de 3,65 m d'ample tela amb 25 assecadors en línia. Des d'aleshores, la màquina més gran de les comarques de Girona. Un any més tard, es va iniciar la producció del blanqueig en 5 fases. El 18 de desembre de 1965, a 2:15 de la matinada, va explotar un autoclau de la secció de pastes, causant la mort de 8 treballadors. Aquest ha estat l'accident industrial més greu ocorregut mai a Girona. De resultes d'aquest accident, la secció de pastes va ser renovada en profunditat. Per una banda, la secció de trituració amb la creació al Camp dels Socs d'un parc de fusta de 70.000 metres quadrats, situat a Sarrià de Dalt. Per altra, la secció de lleixivació, amb la compra d'una Camir, una lleixivadora que permetia la classificació dels nusos i dels incuits. També es va instal·lar un filtre de rentatge, un espessador
i una torre d'emmagatzematge per la pasta crua. L'any 1968 es va iniciar la producció del paper estucat i l'any següent l'empresa va canviar el nom pel de Torres Hostench Societat Anònima. Es va construir una nova caldera de recuperació amb una planta d'evaporadors per tal d'eliminar l'aigua dels lleixius negres, de caustificació, per transformar la sosa en una barreja de calç, i es va invertir en mesures de depuració de fums i d'aigües. Es va edificar una nau de 35 metres d'altura i la nova xemeneia de 75 metres. Des d'aleshores, la imatge inconfusible de la fàbrica Torres de Sarrià. L'any 1970, Torres Hostench va absorbir l'empresa Rafael Torres Jovinyà de Sant Joan les Fonts, que comptava amb una màquina de 3,30 metres d'ample i una estocadora de 1,60 m. Aquesta empresa patia greus dificultats financeres en no haver pogut fer front a les inversions de la nova màquina de paper. Torres Hostench s'havia especialitzat en els papers de qualitat per a impressió, però no en la seva manipulació. Amb Henri Grebler, el seu soci comercial des de 1940, varen iniciar la secció de manipulació a la carretera de Sarrià de Dalt. L'empresa Grebler Societat Anònima comercialitzava, a més de la coneguda marca Henry, les marques Luchador, Folk i Clau. La sortida a borsa de Torres Hostench va coincidir amb la primera crisi del petroli de l'any 1973. L'augment del preu del petroli es va traslladar a tots els productes energètics, la qual cosa va provocar fortes pèrdues als sectors dependents de l'energia, com el del paper. Els industrials no varen adonar-se de la gravetat de la crisi, immersos en un període polític de gran incertesa a causa de la mort del dictador Franco i de l'inici de la transició. Abrazaros a todos para gritar juntos por última vez en los umbrales de mi muerte: ¡Arriba España! ¡Viva España! Caudillo de España, cuán bueno ha sido para los españoles, cuánto te queremos todo lo que has hecho por nosotros, Dios te bendiga. Ay, santo caudillo de España. Amb tot, aquest període va coincidir amb la posada en marxa d'altres instal·lacions. L'empresa Emília Vila, constituïda com a Vila Terradell Societat Anònima, va construir una nova màquina de 1,40 m al carrer Major de Sarrià de Ter, que subministrava bàsicament paper suport per l'alimentació i paper per la fabricació de bosses, manipulació que es realitzava en les seves instal·lacions del carrer Josep Flores de Sarrià. També a la papelera La Confianza de Beuda es va construir una instal·lació tipus La Mort, de preparació de pastes a partir de paper recuperat, la primera de Catalunya. Per aquella època, la secció de pastes alimentava una màquina d'1,50 m amb una producció de 3.000 tones any, de papers per l'embalatge i paper suport per l'alimentació. Per altra banda, l'empresa gironina Sala i Bertran, la Gerundense, va tancar definitivament les seves portes després de més de 130 anys d'activitat. Comptava amb una màquina Voigt de 2,20 metres i en els darrers temps s'havia especialitzat en els papers calendrats de colors i craft color tabac, molt resistents. Especialidades del Papel Estepa, pertanyent al grup Guarro Casas, va instal·lar-se a la fàbrica de Campdevànol, on abans treballava la societat Illa i on produiran, des d'aleshores, paper transparent anomenat vegetal, utilitzat sobretot per dibuix i plànols. L'èxit de la venda de productes de papereria va portar Torres Hostench a crear les instal·lacions d'Henry a la població de Flaçà, amb 40.000 metres quadrats construïts i un magatzem totalment automatitzat.
La fàbrica de cel·luloses de Sils, amb els nous socis Moles i Joaquim Frank, van iniciar una nova etapa amb la instal·lació d'una màquina de paper de 2,20 metres, monocilíndrica, que produïa paper Bico, un cartronet de color marró per una cara i de color blanc per l'altra. Els primers anys de la democràcia varen coincidir amb una forta oposició a les plantacions massives d'eucaliptus, que aplicaven mètodes d'explotació agressius i empobrien el sòl. Torres Hostench va contrarrestar aquesta polèmica tot argumentant que la majoria de les repoblacions es feien en terrenys improductius, degradats o cremats, i que l'aterrassament en pendent cap a l'interior prevenia l'erosió del sòl. La mortaldat de peixos de l'estiu de 1976 va ser el detonant de la campanya Salvem el Ter, que amb la manifestació a Torroella de més de 4.000 persones va suposar l'inici del moviment ecologista, controvèrsia que no acabaria fins al tancament de la secció de cel·lulosa de la fàbrica de Sarrià de Ter. Papelera Riera de Ripoll, ja dirigida per Marià Riera, fill del fundador, va comprar una màquina d'òrries monocilíndrica de 2,40 metres i una lleixivadora estàtica. Paral·lelament, feia funcionar la màquina 1 d'1,50 metres. En aquesta factoria es produïa paper Kraft per embalatge, des de 35 a 350 grams per metre quadrat, i també paper blanc setinat, fet a partir de pasta química. La producció de cel·lulosa va provocar greus problemes de contaminació, ja que els lleixius negres s'abocaven directament al Ter. Cap a 1976 va instal·lar una caldera de recuperació per disminuir la contaminació. La fàbrica del molí d'en Coca de Sant Joan les Fonts va ser totalment reformada per Pere Vila l'any 1976, amb la compra d'una màquina de 1,60 m als tallers de Gorostidi de Tolosa, una mida molt adequada pel sector de papers Kraft i de colors per l'embalatge. A la carretera de Sarrià de Dalt, al costat de l'edifici de Manipulats, es va inaugurar l'any 1978 un nou edifici per investigació i desenvolupament, que ha estat la capçalera de tot el grup industrial de Torres Hostench. El grup comptava aleshores amb 2.800 treballadors. Aquest mateix any, en un intent per disminuir la contaminació atmosfèrica, es va instal·lar un electrofiltre per la depuració de fums. La segona crisi del petroli va coincidir amb un gran endeutament financer del grup Torres i la majoria de les empreses gironines del sector no varen poder fer front a l'augment dels costos energètics i a la recessió. A més, el Banc Industrial de los Pirineos, vinculat amb el principal soci de Torres Hostench, el directiu Higini Torres Magem, va fer fallida. L'any 1983, Torres Hostench va presentar suspensió de pagaments. Poc més tard, va fer-ho Torres Domènech de Flaçà, que aleshores ja comptava amb una màquina de 2,40 metres i una estocadora en línia. A partir d'aquesta data, van entrar a formar part de l'accionariat de Torres Domènech, a més de la família Coromines, els Carulla i la família Camp de Granollers. La seva producció anual era de 10.000 tones l'any. L'any 1984, Vila Terradell va presentar suspensió de pagaments. Per aquella època comptava amb una plantilla de 100 treballadors, màquina de paper i secció de manipulats, bosses, paper parafinat i paper plastificat, així com magatzem de papereria a Girona. La fàbrica del carrer Major de Sarrià va tancar definitivament i només es va reemprendre l'activitat al taller de manipulats amb el nom de Paperera de Girona, Societat Anònima. Per la seva part, Papelera Riera de Ripoll va associar-se amb l'empresa Impaxa, de Balaguer, per tal de garantir el subministrament de pasta de paper. En aquesta època, tenia instal·lada una tercera màquina, marca Emua, de 2,40 metres d'ample, i per tant, disposava de gran capacitat de producció. Impaxa
una empresa també participada pel grup financer kuwaití KIO, va adquirir més tard la totalitat de les accions de l'empresa ripollesa i va optar per tancar-la, una decisió encara avui gens clara. La fàbrica es va desmantellar i reconvertir en una zona industrial de naus de lloguer. De 1984 a 1986, el grup KIO va anar comprant a la borsa totes les accions de Torres Hostench fins a aconseguir-ne la majoria i fer del grup Torres un gran holding financer. Passada l'eufòria dels primers anys, amb una entrada inusual de diner estranger, el grup KIO va haver de fer front a la rendibilitat de les inversions realitzades. L'any 1992, Grupo Torres va fer suspensió de pagaments, la major de la història d'Espanya. Amb tot, Torres Papel, societat anònima, va poder continuar sense que l'afectés la suspensió del holding, però amb greus problemes financers i de proveïment de matèries primeres. Un any més tard, degut al baix preu de la pasta de paper en el mercat mundial, Torres Papel va optar per tancar la secció de cel·lulosa de Sarrià. Amb aquesta important mesura, es va passar pàgina a tots els problemes mediambientals, tant de contaminació atmosfèrica com de contaminació del Ter. La Junta de Sanejament va signar l'any 1990 un acord amb l'Associació de Fabricants de Paper i Cartró de Catalunya, pel qual els fabricants es comprometien a elaborar un pla de sanejament i a millorar les instal·lacions de depuració, així com a reduir el consum d'aigua. Les empreses subsistents varen iniciar moltes inversions i adequar les seves instal·lacions mediambientals. Torres Papel de Sant Joan les Fonts i de Sarrià, Papelera La Confianza de Beuda, Torres Domènec de Flaçà, Plemen de Breda i Guarro Cases de Campdevànol compten amb una depuradora biològica i circuit tancat d'aigües. L'empresa Joan Botinyà de Sarrià, successora de l'empresa creada per Bernardo Botinyà, va optar per tancar l'any 1992 en no poder fer front a les elevades inversions mediambientals. Comptava amb una màquina d'1,40 m i produïa paper per alimentació i l'embalatge fet a partir de retall. El mateix any, la papelera del Freser de Ribes també va parar definitivament les màquines de paper. La favorable legislació per les empreses de cogeneració va portar Torres Domènec a instal·lar la primera turbina de gas de 6 megawatts per produir-se energia i vapor. Aquesta instal·lació fou inaugurada per Jordi Pujol, president de la Generalitat de Catalunya, i pel conseller d'Indústria, Antoni Subirà, en un acte molt simbòlic. Les instal·lacions que s'han fet de cogeneració a Catalunya durant els últims 4 o 5 anys, 3 o 4 anys, perquè això fa poc que comença a funcionar així de manera seguida, que és l'equivalent d'una tercera part de la producció energètica de la central de Vandellós. Dit d'una altra manera, que a vosaltres encara serà més fàcil d'entendre, perquè sou gironins, la potència instal·lada és 2 vegades la potència, la producció energètica que pot produir Susqueda. En cogeneració, varen seguir els projectes de Papelera La Confianza, el primer de l'any 1993, amb un motor de fuel, i el segon, de 1999, amb un motor de gas de potència en conjunt de 12 megawatts. També l'any 1998 es va engegar la turbina de Torres Papel a Sarrià, de 25 megawatts de potència. Actualment, la potència instal·lada de totes les centrals de cogeneració a Espanya és de 4.000 megawatts, l'equivalent a la potència de 4 centrals nuclears. L'estiu de l'any 1997, Torres Papel va començar a enderrocar l'emblemàtica xemeneia de la factoria de Sarrià. Aquesta decisió fou motiu de polèmica a la premsa gironina. Al capdavall
la xemeneia de 75 metres d'alçada, coronada per 3 franges vermelles, va anar a terra. A Flaçà, els nous socis de l'empresa Torres Domènech varen emprendre importants millores en les màquines 1 i 2 i varen canviar la imatge corporativa, passant a denominar-se Acon de Paper Societat Anònima. Enguany, Papelera La Confianza ha engegat, en període de proves, una màquina monocilíndrica de 3,30 metres d'ample útil, destinada a la producció de paper de baix gramatge per a usos d'embalatge, utilitzant en tot moment el paper reciclat com a matèria primera. La producció estimada és de 14.000 tones l'any. Aquesta nova màquina, totalment automatitzada, incorpora totes les millores tecnològiques del sector, sobretot les del control de producció. Quan pensem en el paper, ens venen a la memòria els llibres, les llibretes, les revistes, sense imaginar que el gran consum de paper es troba en la premsa diària i en el cartró, dos productes que precisament no fabriquen les empreses gironines, molt especialitzades en els papers d'impressió, escriptura i d'embalatge. En l'àmbit de les arts gràfiques, però, sí que a Girona comptem amb prous exemples d'empreses destinades a aquest gran mercat. És el cas del Zamora Packaging, empresa hereva de la centenària Alzamora d'Olot, que imprimeix i truquela capses en petit format per l'envàs dels productes que habitualment trobem als supermercats i a les botigues. També a Olot, la societat Cartolot, del mateix grup empresarial, fabrica capses de cartró per empaquetar els productes. El seu mercat abarca tots els sectors productius, doncs avui en dia tot s'ha d'encapçar. Un altre exemple del consum de paper és l'edició dels periòdics d'àmbit comarcal, com el Punt Diari i el Diari de Girona. En les rotatives s'imprimeix la premsa, tant diària com setmanal, en paper fabricat a partir de pasta mecànica i les revistes en paper estocat de baixa densitat. Hi ha qui creu que l'ús d'internet i de les noves tecnologies ens farà disminuir el consum del paper. Altres creuen que no, que la informació sempre caldrà imprimir-la. Veurem d'aquí a no gaire que els llibres no els imprimirà l'editor, sinó que ho farà cada lector amb la seva pròpia impressora. Però sempre li faltarà el paper. Sense paper estaríem perduts.